L'aeroport del Prat és durant aquests dies de més trànsit aeri, un atractiu no només per les persones que fan turisme, sinó també per aquelles que s'anomenen spotters. Ens referim a una afició que combina la passió per la fotografia i l'aviació, i el Prat compta amb diversos punts privilegiats per a aquesta pràctica. Des d'aquests miradors es pot caçar un avió cada 2 o 3 minuts, arran la recuperació del trànsit aeri que ara mateix està per sobre del 80% respecte abans de la pandèmia. Per fer-ho, a banda de càmeres professionals, també fan ús de diverses apps que recullen la informació en temps real. Abans veníem aquí, passàvem hores i hores i aviam el que baixava, i ara doncs, home, hi ha, especialment hi ha una aplicació, hi ha diverses aplicacions, però fonamentalment hi ha una que és el Flightradar24, que ens informa de tots els avions a qualsevol aeroport del món, del trànsit que hi haurà, tant de baixada com de pujada, i normalment et dona la informació en 24 hores per endavant. O sigui, jo ara mateix podria dir-te demà a les 11 del matí quin avió baixaria i de quina companyia. Ara el Vueling que vindrà, vindrà decorat amb la... Es veu que és de fa 5 anys que el vam pintar amb motiu del 25 aniversari del Disney World, de Disneyland París, perdó, i porta la campanilla dibuixada. Però no només mirant el cel en busca dels avions, sinó també del temps. I és que un altre element a tenir en compte són les condicions meteorològiques, perquè els avions necessiten fer la seva operació d'enlairament i aterratge amb el vent en contra. A vegades ens hem trobat que estàs aquí esperant un avió, d'aquests que l'esperes, que l'aplicació t'ha dit, l'has de fer sí o sí, i de cop i volta, un gir, veiem la mànega del vent i aleshores canvia la configuració. Doncs més d'una vegada hem tingut que sortir corrents i més d'una vegada ens hem perdut l'avió perquè, clar, no dona temps anar d'un punt a l'altre perquè això és tan gran que, bueno, però carreres les que vulguis. Habitualment es passen entre 3 i 4 hores per mirar d'ampliar la seva particular col·lecció de cromos. El Joan Carles té 5.000 catalogades al seu espai web, un àlbum en continu creixement. Les penjarem a una web, les penjarem a xarxes socials...